Salut, rapitencs i rapitenques. Per a continuar la tradició, aquests diables en tantes penques comencen a fer clamor. En aquest dia de festa major de l'any de Nostre Senyor, que Sant Domènec, vostre patró, us acull en confessió. Heu gosat a venir a escoltar les veus de les feres infernals. Doncs comenceu-vos a preparar, perquè tothom rebrà pals. El diumenge de festa major, amarats de no haver dormit, a tots toquem el crostó, el tafaner, l'autoritat i el malparit. Abans d'encendre els focs d'aquestes estridents carretilles, sàtires i cops dels rocs, pels dels pantalons i les faldilles. I prou de paraules vanes, diables, comenceu a ensalivar, que abans de les nostres flames a tothom hem de jutjar. Abans de començar, les gràcies us volem donar. Les sàtires les ha fet la gent. No és pas del nostre invent. I si algú li fa picor, és perquè hi ha raó! Thank you.
Sí? Com cada any, els diables d'aquest poble, del poble d'aquí al costat, ens fotem els plats pel cap. Però aquest any els hi volem llançar un missatge de solidaritat. Enguany, les hòsties ens les fotrem més tard. La nostra rivalitat és i ha estat. Com ells, estem molt emprenyats amb la Conselleria d'Interior, Acció Climàtica i Alimentació de la Generalitat. La tradició dels balls de diables és una antiga representació de caire religiós que ha estat present en la història des del segle XII. Els seus orígens volen significar la lluita del bé contra el mal. Abans de la prohibició d'aquesta vella tradició, hi ha d'haver una solució. La gent que formem part de la cultura popular ens estimem els boscos com ningú. Aquest pla alfadrés és un tema tabú. Els cossos d'extinció estan farts de trastos vells i trigar més d'una hora per omplir d'aigua un camió. Els bombers del parc de Manresa, en l'extinció de l'incendi del Bages, van explotar i amb raó. Conseller d'Interior i consellera d'Acció Climàtica i Alimentació, ja en tenim prou, n'estem fins als ous. Les tasques de conservació dels boscos han de ser de prevenció. Aquests dies per les xarxes socials d'un text en feien menció. Perquè el bosc no cremi, necessitem més cabres a les muntanyes i menys cabrons als despatxos. I per acabar, només cal dir que visca els balls de diables de Catalunya i visca la cultura popular catalana. Visca. Oi, quin nen més fort i valent. Aquest de gran serà futbolista. Quina nena més bufona i bonica. Aquesta de gran, ballarina. A nenes has de jugar si a l'escola vols encaixar. I tu, nen, a córrer i a saltar, que d'aquest camí no te'n pots apartar si no vols dir que et diguin mariconassa del cagar. Les nenes han de ser bledes i esperar el seu príncep blau, encara que sigui un babau. I tu, nen, a buscar la teva princesa per salvar-li el cul, encara que et deixis un ull. Ja n'estem fartes d'haver d'encaixar. Totes lliurement volem triar. Prejudicis a la foguera volem llançar i viure plenament cadascú com vulgui ser, sentir i estimar. Cambra, ai, de la teva propaganda i incompetència no en parlarem gaire, perquè no acabaríem mai. Només diré que la teva carrera de màrqueting l'estàs amortitzant molt bé, ja que no fots res més que dir mentides por TV3, sí, en castellano, que parece que te gusta más, i potser no te n'adones, però te l'estan fotent por delante i por detrás. Ven com una victòria aquesta nova llei de la llengua que has fet en part de l'oposició, que per nosaltres no és res més que un gran traïdor. Dius que has aconseguit evitar que la injustícia espanyola imposi el castellà a la nostra escola, però ara no tenim 25%. Has obert la porta a que aquell que vulgui ho faci de manera permanent. Ves al pati d'alguna escola que mai trepitges i sent com l'alumnat quasi mai parla català i les orelles et ploraran, perquè això passa a Barcelona, al Penedès i fins i tot a la Vall d'Aran. En comptes de fer bé la teva feina, continua difamant i humiliant el cos de professorat. Mentir és l'únic que fas bé i hi ha una raó. T'importa una merda la nostra educació. I per acabar, deixa'm llegir-te un petit fragment d'un poema que Pere IV va escriure el 1979, perquè tothom vegi que el que passa avui no té res de nou. Vergonya, vergonya eterna pels botiflers roïns que repleguen les molles de la taula dels botxins. Foteu-vos l'autonomia on us càpiga, insensats, llepaculs de la Moncloa, lacais amadrilanyats, que heu perdut seny i memòria i potser sota un embrús us passeu la nostra història llordament per l'entrecuix.
Bona tarda, simples mortals. Ja n'estem farts de tocar els tabals. Hem vingut fins aquí amb la Llucineta, la còpia bona de la Xavineta. A principis de temporada, el Barça feia figa. Semblava l'hostal d'uns metres més avall. Qui ho anava a dir que quedaria tan bé a la Lliga? L'època de la Xavineta, perdó, de la Llucineta, va començar guanyant 4-2 a l'Espantos de Madrid. Sí, aquell equip que es creu gran però és ben petit. Seguidament vam viatjar a la plaça Pau Casals, on vam donar un recital contra el Reial Madrid. Disculpeu-me, volia dir contra l'Ajuntament malparit. Al final, com era d'esperar, una batacada ens vam donar. I és que no es podia evitar, va ser en aquell carril bici on passa tanta gent, el que va des del camp de futbol fins al polígon i que ha tret tant aparcament. La gestió d'aquest ajuntament sembla la mateixa que la del Paris Saint-Germain, gastar-se un tou de calés per al final no guanya res. Si parlem del París, hem de parlar d'Mbappé, que els del Madrid us ha deixat al carrer. Ai, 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 ai. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Això deien els del Chiringuito, controlats per Florentino, i al final els hi ha quedat cara de pepino. Mentrestant, la UEFA i la FIFA semblen el contrari que els munibes. Aquests últims et multen fins i tot per trepitjar el carrer, mentre que els primers s'amaguen si escolten fair play financer, sobretot si venen del City o PSG. Finalment, hem de parlar dels equips catalans. L'Espanyol de Cornellà el considerarem paisà, però encara així la seva permanència s'ha de celebrar. Després tenim l'equip qui de l'escut n'ha tret la corona. Sí, senyors, parlem del Girona, que ha pujat a primera divisió i com a celebració han fet fora el Borbó. I és que amb tanta borratxera, celebrant l'ascens a primera, han tret la nova samarreta. Sembla que tingui l'esvàstica que portava un senyor de la Segona Guerra Mundial. Segur que és el nou uniforme del cos municipal. Quin goig farien si els hi regalen per Nadal. Si volem que el futbol català torni a brillar, per la independència de la Ràpita hem de votar i que es torni a refundar el Ràpid Català. La gola és el millor pecat. Menjar, beure i més menjar. Però m'han ben cardat perquè la barra d'aquí al costat foten preus que no puc pagar. La festa major és cultura popular i tradició. El lleure que es doni ha d'estar a l'abast de tota la població. És molt fàcil. Preus assequibles i botellot, que no us n'adoneu. Vosaltres mateixos us esteu clavant el clot. Recapaciteu. Aquesta tendència inflacionista del bar ha de canviar. És l'única opció. Si això no passa, aquests diables us tocarem el crostó. Si el del bar vol cobrar, a peu dels cubates ha de baixar. Sou una colla de gamarussos. Ens toquen els collons, ens toquen els nassos i ningú reacciona davant de Pegasus. No teniu cap mena de vista, ens la foten per tot arreu, però el vostre ego partidista fa que per ser lliures no treballeu. Estic fastiguejat, cansat, emprenyat i molt desconnectat d'aquests botiflers. Però tinc esperança, paciència, perquè hi ha una raó de pes, la independència. I una merda per vosaltres! Sou uns miserables que mentiu constantment. Espavileu o aquests diables cremarem el Parlament! Oh, soc... Perdoneu, em pensava que tornava a estar l'acte sacramental. Soc l'arcàngel Miquel i aquest any m'han tornat a prendre el pèl. I perdoneu, com deia el guió? Ah sí, em fa mal aquesta púrria i m'irrita en absolut. Equip tècnic tant com vulguis, però sense preparació això no surt.
Aquest any l'acte sacramental, de micròfons, una merda punxada en un pal. Si el ball parlat es vol preservar, l'equip de so abans s'ha d'aprovar. I a continuació us presento un diable petit, una mica mal esperit. I és cert el que diu la gent, en aquest poble també hi ha doctrinament. Teniu previst fer barbacoa aviat? Doncs aneu a buscar el material aquí al costat. Res millor per encendre que la roba de sac. Veig que amb el temps us heu adonat que per vosaltres el vermell i negre no és el més adequat. Aquest color porta 41 anys agafat i vosaltres no mereixeu més controls de sac. Per cert, amb la roba de sac haureu de continuar si la multa us volen fer pagar. Haureu de fer benefici per lluir amb els sortidors pantos el dia d'ofici. Ai no, és veritat que el risc d'incendi és molt elevat. Millor que feu el ball parlat i deixeu el tratge de costat. Pel tema tradicional, no aneu pel mal camí. Qualsevol diria que us fixeu amb el veí. Sóc un ciutadà indignat, sigui per la benzina, el gas o l'electricitat. Cada dia estic més escurat. Aviat no podré anar ni al mercat. Amb una situació tan tibant, no calia fer-se els xulos amb els de l'OTAN. Es veu que pujar la despesa d'armament és més important que les necessitats de la gent. Però no patiu, que ho resoldran. A les energètiques i als bancs un nou impost posaran que els hi farà pessigolles als ous i amb les portes giratòries es garantiran els sous. Endevina, endevinalla, qui és el president que s'ha venut al govern d'Espanya més canalla? Ningú, aquí, no? Un altre, va. Quin president sembla que sigui de l'antiga Convergència, encara que digui que vol la independència? És tan baixet com en Jordi Pujol, i pactar amb Madrid és el que vol. Sí, és en Pere Aragonès, el presi que no ha aconseguit res de res. Que desperta tan poc interès que faria dormir fins i tot a un nen enxufat de cafès. Pere, a mi tant se me'n fot veure la casa de paper en català, ni tampoc sentir els coreans al joc del calamar. Però la pel·li que sí que m'estic tragant és un regrés al futur versió cutre cagar. Estic somiant o és realitat? Som al 2022 o als anys 80 del segle passat? No, si ara encara estem molt pitjor. Deixeu que faci memòria perquè fot pena la història. No has tingut els collons a defensar l'escola en català. Fins i tot amb això el Pujol et va superar. Per no parlar dels trens de Renfe que sembla que vagin amb muletes. Això si no descarrilen quan cauen quatre gotetes. A canvi de no res els hi aproves els pressupostos. Com a mínim abans ho feien a canvi de quatre impostos. No heu aconseguit ni els Jocs Olímpics d'hivern al Pirineu, tot i que teníeu en contra a tot el territori de peu. Queden lluny ja els dies de l'esquerra més independentista. Però no hi ha cosa més trista que perdre el que ens queda de dignitat i arrastrar-nos a canvi només de paper mullat. Recordeu el que us dic, agafeu força, catalans i catalanes, abans no sigui massa tard. Recordeu el que us dic, quedeu avisats. Quan mani Vox al país al costat i se'ls hi caigui la careta a tots aquests fatxes estrafats, quan tornin a tancar centenars d'activistes a la presó i torturin i reprimeixin com els anys del dictador, Quan s'hagi perdut tota llibertat d'expressió, que ni els diables podrem sortir a tocar el crostó, no us lamenteu, sortiu al carrer i tornem a construir un país lliure per triar el seu camí. Ah.
Ara registrarem a la patrulla canina. Ja sabeu qui són, els que s'esnifen la farina. I doncs farem un recompte de les seves operacions. Entre les seves medalletes trobem guàrdia nocturna al castell. Deurien voler atrapar algun vell. Després, vigilància a la carretera principal, a veure si portes la fitxa tècnica com cal. I per no parlar de l'operació Guix. Pobres nens petits, des de ben petits ja coneixen tots els malparits. I de seguit passen pel forn, orgullosos, després d'enxampar un parell de mocosos. Buah, fins als pebrots! I ara el cos sencer sembla First Dates. Fins i tot tenim parelletes. Li ensenya la placa i li registra les cosetes. Resumint, una colla de gossos llepapaelles tots plegats i amb aquests airets que agafen ens tenen a tots els ous més ben que cremats. Ja ho sabeu, els diables no fan festa i el client no es fa esperar. I la sàtira de la societat havia d'arribar. Aquest any amb poc ànim de criticar. Gent, aquest edifici s'ha de tornar a alçar. Entre tots s'ha de preservar i estimar. Els nostres avis i àvies el van fundar i aquest fet no es pot menysprear. Del nostre poble n'és un signe d'orgull. El CCRR no li podem fallar. Pares, mares i jovent, això no s'ho pot emportar el vent. Les formes han de canviar. Hi ha d'haver un canvi a la modernitat i deixar pas a una nova activitat. La festa major d'enguany ha passat a la normalitat. Sopar popular, bingo, concert, ressopó, ball de festa major, cercavila, fogardera i alguna que altra borratxera. Però si alguna cosa m'ha fet trempar, no ha sigut la xapa del pregó. Les espurnes han tornat a ballar i això ens omple d'il·lusió. Veure aquelles cares innocents pels carrers com unes valentes i uns valents. Ja us ho va dir l'any passat un diable del passat. Els carrers seran sempre vostres! I per anar acabant, repitenques i repitencs, entre tots hem de reflexionar. El patrimoni històric no ens en podem carregar. La societat és la nostra identitat i no ens en podem oblidar. L'any que ve hi ha eleccions a l'Ajuntament i espero que no tornin a sortir aquests incompetents. Per començar, l'alcaldessa el sou es va pujar. Per què? Si no hi havia cap necessitat. Amb la feina que fot, hauria de cobrar la meitat. 4 anys han tingut per fer de la Ràpita un poble millor, però sento dir-vos que l'únic que han fet és anar de mal en pitjor. Que sí, que han fet un parc allà a la via del tren, amb un circuit de cross que ningú encara comprèn. I per seguir-la cagant, bari li foten de nom Parc de Llevant. Per continuar aquesta tortura, un gran gasto en pintura. Sí, senyors, no sabem si el carrer menys transitat del poble s'ha convertit en un quadre cubista o bé si es tracta de la nova entrada a l'autopista. I seguim amb la llista. Si tireu recte i feu un revolt, arribareu al que era el camp de futbol. Allà hi han fet una reforma integral, perquè 4 jubilats armats amb pals passin les tardes amb Dalí a veure si s'encomanen entre ells la Covid. I si algú a aquestes obres li fot en pena, que faci el favor d'anar a l'Ajuntament i demani cita amb la Filomena. I no m'estranya, si no hi ha una bona oposició, el que mana fot el que li dóna la gana. Ball de Diables de la Ràpita, Organització d'Alliberació Nacional, desitja solucions i a través d'aquesta declaració transmetrà la seva decisió.
Aquesta organització considera que, després de 4 anys de segrest de tota l'oposició municipal de l'Ajuntament de Santa Margarida dels Monjos a petició del PSC, ja és hora que es pagui el preu acordat amb el govern municipal. Gràcies a nosaltres, el partit que governa no ha tingut cap tipus d'oposició i ha pogut operar amb tranquil·litat per poder fer totes les obres inútils i modificacions al pla urbanístic que ha volgut. Convergents de la carretera principal, que no vau caure les nostres mans per considerar-vos paisans, que sapigueu que per defensar el veí no cal gaire de patir. Per tant, reclamem el que se'ns va prometre a canvi d'aquest segrest, la independència de la Ràpita. En cas que no satisfacin les nostres demandes, estem disposats a iniciar l'alliberació de les armes de les quals disposem, des del Cenebrot fins a totes les nostres feres infernals. L'Ajuntament deixarà ser la Ràpita independent o no serà. Teniu una hora per acceptar les nostres condicions. Visca Catalunya, visca el Vall de Diables de la Ràpita, visca la Ràpita lliure! Amb els més estimats provoquen que els carrers s'omplin de gent. Tot apunta a que serà una gran vetllada, però una mala notícia canviarà per complet el rumb de la celebració. Un grup d'individus que es feia anomenar Espantus va veure com desapareixia la seva gràcia després de començar a atacar una colla de diables amb la que fins aquell moment hi havia hagut pau. Qui la va matar? Les seves influes de superioritat? Les ganes de començar una guerra que no podien guanyar? La seva necessitat de sentir-se el centre d'atenció? És un crim que ni els més capaços dels nostres respectables municipals encarregats en cas han pogut solucionar. Parlem amb un d'ells. Gràcies, Pantus.
No sé com s'hi enterrarà les mans. No sé quina volta. Bé, a veure què en sap el responsable del cas. Patos? Ah, sí. Aquell notat 4 vegades. No fa res. Només va de cada temps per satisfar la situació. I finalment, parlem amb un dels testimonis més directes del crim. Un espantos. Vam parlar de nosaltres, i era el que volíem. Però encara queden més coses per destapar. Amb l'ajuda d'un diable infiltrat, aconseguim accés als arxius de l'Ajuntament. Les sorpreses no tarden en arribar. Apareix un àudio d'un membre d'aquest grup de petarderos. Sembla un fet rellevant, parin atenció al que descobrim mentre removem aquesta paperassa. En aquests documents apareixen escrites anotacions inquietants. Per exemple, un esquema de l'indumentària de cada pecat, així com el de cada tipus de forca dels nostres diables. I és que finalment apareix una prova cabdal per la nostra investigació. Uns escrits que demostren la seva tendència a captar infants que es vegin obligats a omplir les seves files. Per tant, sembla ser que ningú va matar la seva gràcia. Senzillament que mai havia existit. Només que eren tan poc rellevants que mai abans se n'havia sentit a parlar. Fins que no van poder aguantar més la seva necessitat de ser el centre d'atenció. Tornarem d'aquí unes hores per posar llum a la foscor. Gràcies per acompanyar-nos i fins aviat. Els polítics de dalt, els hi suda el nou. A la
els mules quan els vol. Jo ja perdo el control, la gasolina fa el que vol. Sube, el seu preu crema més que el sol. No fa el contrari que el meu sol. I els polítics de dalt, els fixos de nou. No vaig mugues tu en el qual. Jo ja perdo el control, la gasolina fa el que vol. Sube. Som-hi la capital, junts per la pujada dels combustibles. Aixequeu aquestes mans, sou com el control i sube! Ja som Neo, més en sumar del fòbul va fer Romeo. Que no pari de pujar, compro cotxe de tierra. Que la roca ja està de moda. He comprat! Compro cotxe a l'octubre, ja té les arreglades a la lliga de fora. Faig un preu que m'ha més que el sol, per posar-hi que el meu sol. I els polítics de dalt, els fixos d'Europa. Els polítics quan el vol, jo ja perdo el control. La gasolina fa el que vol. Sube, el seu preu que m'ha més que el sol, per posar-hi que el meu sol. I els polítics de dalt, els fixos d'Europa. Abans mugues quan el vol, jo ja perdo el control. La gasolina fa el que vol. Sube! Bé, repitencs i repitenques, que sabeu com està la cosa amb els combustibles i l'electricitat. Sube, però la muntanya ja agafa la missió.